A la gran sala d'arcs apuntats del Museu Diocesà i Comarcal de Solsona, on es conserven les obres d'art medieval i gòtic, hi trobem un objecte que, ben mirat, podria formar part de la decoració d'aquest gran espai, en altre temps, Saló del Tron del Palau Episcopal. Si ens acostem una mica més, veiem que és un lampadari de llautó i que els seus portaespelmes estan buits. El 1434, el pintor flamenc Jan van Eyck pintava una única i misteriosa espelma encesa en el lampadari del seu quadre més icònic. Aquest llum de 6 blens és, sorprenentment, gairebé igual que el de Solsona, procedent de l'església de Santa Fe de Valldeperes, petit nucli que pertany al municipi de Navàs. Tots dos estan formats per 6 braços idèntics. Acaben en un portaespelmes que apareix capgirat al nostre lampadari. L'eix central sembla haver perdut un tram respecte del quadre, però conserva la part inferior en forma d'un cap de lleó que mossega una anella. El travesser, acabat en un cap de gos amb la llengua fora, també es troba en una posició diferent del de la pintura. En canvi, un lleó assegut, fet de bronze, corona el nostre lampadari i això li atorga un aire més solemne. Van Eyck no havia de desconèixer aquest lleó, ja que una representació idèntica apareix en l'emmarcat del retrat que 2 anys després va fer a l'orfebre Jean de Lève. Lève vol dir lleó en flamenc. Sembla que a Van Eyck li agradaven aquest tipus de pictogrames de jocs visuals. Però tenim constància d'un lleó encara més proper al nostre. L'any 1959 es va celebrar a Utrecht i a Lovaina una gran exposició per commemorar els 500 anys del naixement del papa Adrià VI. Es va convidar a participar-hi tots els països amb els quals Adrià Florisson, aleshores bisbe de Tortosa, havia tingut relació abans de ser papa. L'únic objecte que hi va anar des de Catalunya va ser aquest lampadari, cedit pel Museu Diocesà i Comarcal de Solsona al Museu d'Utrecht. Al catàleg podem llegir en holandès que aquest tipus de llum, popularment coneguts com Arnolfinis pel famós quadre, també apareixen en altres pintures com aquesta de Dirk Boots. 30 anys després del quadre de Van Eyck, aquest pintor de Haarlem incorpora un lampadari com el de Solsona a la seva pintura més coneguda, el retaule del Sagrat Sagrament. A la taula central, la del Sant Sopar, Boots situa un llum en el mateix eix de la figura de Jesús. El lampadari no només porta el lleó a la part superior, acabat amb una llarga cua que el de Solsona ha perdut, sinó que ens mostra com era el mecanisme pel qual aquests llums pujaven i baixaven. Una manera de fer més fàcil l'encesa i l'apagada d'espelmes, però també de permetre diferents graus d'il·luminació a l'escena. Aquesta representació ens fa entendre que el llum de Valldeperes podria estar muntat d'una altra forma en origen, amb el travesser dels cànids situat a dalt, com en el quadre, perquè hi passi el cablejat que el fa pujar i baixar. Tot i que no se n'han conservat gaires, es creu que aquests lampadaris van ser prou coneguts a Europa. Al mateix catàleg de l'exposició d'Utrecht es comenta que van ser molt preuats a la zona de Catalunya i que els inventaris dels comerciants de Barcelona apareixien amb el nom de canelobres de l'autor de Flandres. És molt probable que en la seva fabricació ja es tingués en compte que havien de ser embalats per parts. Come tell me your story to unload your glorious grief. You are the valet of honor and I am the thief. Don't ever mention the stains that you left on my track.
El seu disseny és semblant al d'un conjunt de peces de fàcil muntatge, sense gaires cargols i amb guies pel seu encaix. Potser algun dia sabrem com va arribar aquest exemplar a l'església de Santa Fe de Valldeperes. Potser fins i tot tindrem la sorpresa que va participar en algun dels famosos quadres i retaules amb què els pintors flamencs els van immortalitzar. But why do I smile, baby? You of all people should know.